Bé, en aquesta darrera entrega de la crisi de l'antirègim analitzarem ja el que és pròpiament el procés, dins els nacionalismes, com és obvi, el procés d'unificació d'Itàlia i Alemanya. Abans d'entrar en allò que són pròpiament les característiques de cada una d'elles, m'heu de permetre presentar uns determinats elements comuns. Per una banda, l'ocupació francesa estengué les idees d'igualtat, llibertat i sobirania nacional, al temps que despertà un sentiment de nació i d'odi envers les monarquies estrangeres. Això només ve fruit, entre altres coses, de les constants ingerències d'aquestes monarquies estrangeres a dins un àmbit nacional que no els corresponia. El segon dels punts és l'expansió econòmica i la unió comercial com a preludi de la unificació política. Ho veurem sobretot, però no principalment, en el cas alemany. El tercer dels punts és la formació de joves patriotes romàntics i el darrer d'ells és la direcció del procés per part de reis. Relativament, això s'ha de matisar, amb suport de la burgesia, l'exèrcit i els seus caps de govern. La unificació italiana. Ja començam amb el cas italià. Hem de començar, o convendria començar, explicant conceptes. El risorgimento italià, que no és més que el procés d'afirmació cultural i política que conduïa a la unificació i creació d'un nou estat liberal, i ho poso entre cometes, a Itàlia. Ara bé, quins són els antecedents? És a dir, quina és la situació prèvia a la pròpia unificació de la península itàlica? Bé, la situació prèvia és que hi havia una divisió en 7 estats independents. El Regne del Piemont, dues Sicílies, els estats pontificis, la Toscana, Parma, Mòdena i, en darrer lloc, la Lombardia-Vèneto. Això sí, sota domini austríac. Estan xerrant del nord. Ho presentarem, xerrant pròpiament ja de la unificació, en 3 fases. La primera d'elles del 1849 al 60, que establia, que volem presentar amb aquesta primera fase. Per una banda, l'aliança amb França, tornem a xerrar del Regne del Piemont, amb França contra Àustria. La victòria d'ambdues potències, entre cometes, supondrà que Itàlia rebrà territoris de la Llombardia, tot el nord d'Itàlia, de l'actual Itàlia. El 1860 suposa l'annexió de Parma, Mòdena i la Romanya, al Piemont. Torno a insistir, nord d'Itàlia. La segona de les fases, de 1860 a 65, suposa, per una banda, que el Piemont incorporarà Sicília ja estan xerrant al sud, Umbria, Marca i dues Sicílies, fins al moment en mans dels Borbó. I a Torí ho hem de situar al Piemont, proclamarà en Víctor Manuel II com a rei d'Itàlia. Ara bé, el procés no està tancat. Mos queda una tercera fase, del 65 al 70. I què suposa? Una aliança d'Itàlia amb Prússia contra Àustria, dins un context molt més ampli, i és que Prússia es troba immersa en un procés d'unificació que analitzarem després. Dins aquesta tercera fase destacar 1866, Venècia, que era una part del nord ben important, que encara quedava pendent d'incorporar, i l'any 1870 Roma suposarà ja, sobretot, després de la fugida de les tropes franceses dels estats pontificis i la posterior ocupació de les tropes italianes, Roma com a capital d'Itàlia. Ara passem a xerrar del cas alemany.
La unificació alemanya suposa, per una banda, és el despertar del nacionalisme alemany amb arrels a dos punts. Per una banda, l'època de la Il·lustració i per una altra, el romanticisme nostàlgic, s'ha de dir, del passat imperial alemany durant l'edat mitjana. És important recordar aquest punt perquè el tornem a recordar i mencionar més tard. Quins són els seus antecedents? Els seus antecedents més immediats, òbviament, és el Congrés de Viena. Què suposa el Congrés de Viena? Suposa una Alemanya dividida. I com està dividida? En una confederació germànica, la qual cosa implica l'enteniment o no, però en qualsevol cas, de més de 30 estats. Quins són els primers intents d'unitat? Hem de destacar principalment dos. Per una banda, entre els anys 1818 i 1834, la unió duanera al voltant de Prússia. En principi, també s'ha de dir, només afectaria els estats del nord. Posteriorment, ja ho veurem en el seu moment, posteriorment, des del 34, els estats del sud. Ara bé, quin és el segon d'aquests intents d'unitat? L'any 1848. De fet, el Parlament de Frankfurt plantejarà la unificació, però la pressió d'Àustria ho impedirà. Però aquesta pressió d'Àustria, que de fet és un fet que ho impedeix, no lleva que quedi viu un sentiment nacionalista. I, a més, el convenciment de la burgesia que el progrés està amb les llibertats polítiques i, sobretot, la unificació territorial. I quin és el procés de la unificació alemana? Hem de xerrar d'un protagonista. En aquest sentit és en Bismarck, sota el regnat de Guillem I de Prússia. Per una banda, reforça l'estat i l'exèrcit. Per una altra banda, plantejarà 3 guerres per aconseguir la unificació. Abans hem xerrat de 3 fases. Aquí pensam que per entendre'l convé plantejar-ho des del punt de vista de conflictes bèl·lics. I com ho feim? En primera instància, entre 1864 i 65, contra Dinamarca. I què suposa aquest conflicte contra Dinamarca? O l'ocupació, si us fixeu, dels ducats de Holstein i Schleswig, al nord, o més aviat al sud de Dinamarca. Hi va haver una segona guerra contra Àustria, 1866. I què suposa? Bé, el resultat va ser, per una banda, l'exclusió d'Àustria d'Alemanya. Per una altra banda, Prússia s'annexiona tots els territoris que separaven Prússia de Renània. I, en tercera instància, però no menys important, es creà la Confederació d'Alemanya del Nord, un pas important. Ens queda un tercer conflicte contra França l'any 1870. Què suposa aquest conflicte? Bé, de moment, la victòria prussiana suposarà l'annexió d'Alsàcia i Lorena. Penseu que està en una zona limítrof entre França i l'actual o la futura Alemanya. I els estats alemany del sud, que havien quedat exclosos en primera instància d'aquesta confederació d'Alemanya, decidiran, rere aquesta victòria prussiana, la seva unió. Ara bé, quin serà el resultat d'aquest procés d'unificació? Per una banda, Guillem I de Prússia serà proclamat emperador d'Alemanya ni més ni manco que a Versalles. I, en segona instància, per a França, suposa l'enfondrament del Segon Imperi i la proclamació de la Tercera República.
Ja per acabar, ens queda veure, analitzar molt breument el romanticisme en aquest període. Què hem de saber en primera instància? Bé, per una banda, hem de saber que és un moviment sorgit com a resposta al racionalisme il·lustrat del segle XVIII. Ja hem xerrat en altres ocasions d'aquest procés. Ara bé, n'hi ha de dos tipus. Hi ha un romanticisme revolucionari i, com no, un romanticisme conservador. I això vull subratllar-ho perquè no pensem que va ser un moviment lineal, uniformat, homogeni. Què suposa el romanticisme revolucionari? El romanticisme revolucionari està unit a les revolucions liberals i nacionals. Però, tot i que pugui semblar contrari a una primera impressió del romanticisme, el romanticisme conservador apostava per un retorn a les institucions tradicionals i a l'absolutisme. Donant una passa endavant, hem de xerrar d'elements comuns. Per una banda, esperit de rebel·lia, exaltació dels sentiments i de la passió, actitud positiva davant la naturalesa i, en darrera instància, la valoració de l'edat mitjana, i no és la primera vegada que ja ho mencionam, però en dos sentits. Per una banda, ubicaven l'origen històric dels pobles europeus i, en segona instància, era on cercaven, estem xerrant de l'edat mitjana, era on cercaven les arrels lingüístiques i històriques. Clar, quina conclusió traiem d'aquí? Que d'aquesta valoració de l'edat mitjana que hem resumit en dos punts, prové la vinculació entre romanticisme i nacionalisme.